El dissabte 1 d'abril al migdia, la CUP ha organitzat un altre vermut. Aquest cop centrat en el tema de sobirania i poder popular. S'ha convidat com a ponent a Andoni Ejía, tècnic de desenvolupament local a l'Ajuntament d'Hernani. La localitat basca compta amb el projecte Hernani Burujabe, en català Hernani Sobirà, projecte que pretén desplegar la sobirania sectorial i articular-la a nivell territorial, aconseguint així que el municipi pugui prendre i executar les decisions en l'àmbit socioeconòmic tal i com la població decideixi. Doncs mira, crec que és imprescindible que propostes com la CUP entrin a l'Ajuntament i a poder ser tinguin, agafin el poder, perquè estem en un moment de crisi sistèmica, que el que s'ha de fer és canviar el model socioeconòmic i el model polític que ens impera, i el que s'ha de fer és transformar les relacions socials, econòmiques i polítiques que tenim, i això només podem fer-ho forces transformadores com la CUP, i ens va la vida en això. Hug Luchetti, militant de la CUP Cardedeu, ha dinamitzat la xerrada i ha mencionat com Cardedeu hauria de prendre inspiració de projectes com el d'Hernani i aconseguir fer públics serveis com el de l'aigua, actualment depenent d'una empresa privada. Un cop acabada la ponència, s'ha obert torn de paraules, on s'han compartit experiències d'intents de sobirania popular a la nostra vila.